Com diríeu en català? Retortijón. Aquesta ni idea, eh? Uf. Hola. El què? Retortijón. És que no sé què és en castellà. Soroll de l'estranyiment. Retorcillo. Sí, yes. Quan tens... Sí, mala panxa. Aquesta no me la sé. És torsó. Torsó? Torsó, uau. Ni idea. Jo pensava que era més fàcil, eh? Com diríeu en català? Xirriar. Xirriar. Ai, no sé, és que no sabia dir-te, eh? Buah, ni idea. Cruixir. Trontollar. Què? Trontollar és que... No ho sé. Flaquejar. Justeja. Xirriar amb xirriar amb... Grinyolar. A veure si la pròxima la fem millor. Com diríeu en català? Bado. Què és un bado? És el no aparcar. Quan no es pot aparcar. Estàs a la lluna a València. No badar, no. Un bado. D'estacionament, de cotxe i tal. Uf. Assenyalar. No, no. A veure una pista. Són quatre lletres. Comença per G-U. Ah. Prohibit permanent, jo què sé. Igual. I l'última, com diries en català? Tortícolis. A mi em passa molt, tio. Però no ets a dir. Contractura, que no ho sé. Té una paraula. Això en català. Té mal de... No ho sé. Va, última pista, va. Comença per tort. Sí. Tortulació o algo així. Torticoli. Ah, sí? Torticoli, hola! Torticoli. Torticoli? Torticoli? Ara ja ho podràs dir. Sí, clar. Ostres, hem suspès de carrer.